Gas Natural Fenosa ha inaugurat la primera aula de formació professional dual patrocinada per la companyia El Prat gràcies a l'acord de col·laboració que va signar ara fa un any amb el Departament d'Ensenyament. L'aula d'aquest cicle formatiu està situada a l'Institut Illa dels Banyols i equipada amb material tècnic per al desenvolupament del cicle de grau superior de manteniment en instal·lacions tèrmiques i de fluids. En primer lloc, ens ajuda a construir la cantera de talent necessari pel grup per acometre els objectius estratègics del grup. En segon lloc, també assegura la transferència de coneixement a través dels mentors interns que faran aquesta formació amb els joves. I en tercer lloc, també ens ajuda a afiançar i a consolidar la nostra imatge com a empresa entre els joves. Bé, tenim una valoració molt positiva. Realment no fa encara un any que vam firmar el conveni de col·laboració amb Gas Natural Fenosa, amb intervenció també de la Fundació Bertelsmann, que té dos avantatges. La primera, que facilita la transició cap al món laboral, i per tant una inserció laboral més ràpida, i la segona, que dota d'unes competències més adequades a les necessitats reals de les empreses. Des de l'Ajuntament es valora de forma positiva aquest conveni de col·laboració per dur a terme aquest cicle formatiu d'FP dual, que té l'objectiu de facilitar la inserció laboral de joves. Nosaltres valorem molt positivament totes les col·laboracions i aliances que es puguin produir doncs, entre el sector empresarial, les administracions i els centres educatius, sobretot si és per implementar propostes avançades d'FP, com en aquest cas l'FP dual, amb Gas Natural, amb interlocutors com la Fundació Bertelsmann i les pròpies administracions. La durada d'aquesta FP dual és de 2 anys. El primer es farà a l'aula i l'alumnat hi treballarà els continguts oficials del cicle, per tal de ser orientats per les pràctiques del segon, que es farà de forma íntegra a les instal·lacions de la companyia energètica i on es treballarà amb persones expertes en la matèria.